Les eleccions autonòmiques són a tocar i cada partit polític busca la millor posició a la línia de sortida. És per això que les darreres setmanes, especialment després de la manifestació del dia 10, la gran pregunta és saber si Convergència i Unió aposta o no per la independència. Una pregunta que el president de la Generalitat, José Montilla, ha expressat en diverses ocasions i que aquest cap de setmana ha formulat el president d'Esquerra Republicana, Joan Puigcercós. Voldria fer un prec al senyor Mas i a Convergència i Unió que no ataqui més Esquerra. El que ha de fer el senyor Mas és sortir de l'armari i dir clarament, parlar clar a la gent si està a favor de la independència, si pensa treballar per la independència al costat de tota aquesta gent o no pensa fer-ho. Una pregunta que Convergència i Unió de moment no respon. El president d'Unió Democràtica, Josep Antoni Duran i Lleida, ha deixat clar que la Federació Nacionalista té clara la seva ideologia, no com el president de la Generalitat, que governa condicionat per Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya els Verds. El senyor Montilla el que ha de ser és conscient de que no pot intentar traslladar a la ciutadania que nosaltres som una colla de radicals i que el senyor Mas és un radical que no ens vol definir per la independència, etc. Aquí el qui governa en un partit independentista és el senyor Montilla, qui en tot cas se sotmet sovint a les consideracions del partit independentista només per guardar la cadira és el senyor Montilla. Qui no s'ha pronunciat sobre aquesta qüestió és el president del Partit Popular, Mariano Rajoy, que ha visitat Catalunya aquest cap de setmana per primer cop des que es va fer pública la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. Rajoy, fugint de polèmiques, no ha citat el nou text, però sí que ha carregat contra José Luis Rodríguez Zapatero per haver enganyat tothom amb l'Estatut.